Aquest mes de setembre, la Fundació Trenca ha participat al Delta Birding Festival, una cita que reuneix persones interessades en les aus i en la protecció del nostre entorn. Al llarg del dissabte, vam ser a la parada informativa dels Centres de Recuperació de Fauna de la Generalitat de Catalunya, ja que una de les tasques de la nostra entitat és coordinar el voluntariat del Centre de Fauna Baicalent, ubicat a Lleida. Si no vas poder acostar-t'hi, no et preocupis. L'Eric t'explica en primera persona la seva experiència com a voluntari. Estàvem mirant on poder fer les pràctiques laborals i quan vaig aconseguir entrar per fer les pràctiques del cicle formatiu que estava realitzant, m'he assabentat que havia un projecte de voluntariat i com me va agradar molt el centre i les tasques que feien, me vaig inscriure i vaig començar a ser voluntari. M'agrada poder donar un suport a la fauna autòctona i és sorprenent com, indiferentment l'espècie, podem aconseguir tirar endavant casos que en la natura no podrien haver sobreviscut. Vaig entrar allí que no sabia res sobre fauna salvatge i a dures penes podia diferenciar entre ocells. I ara estic ficat en el món i quan arriba un animal puc diferenciar quina espècie és i puc una mica orientar-me de la seva alimentació i el seu maneig com hauria de ser. Interessant, oi? Tant com els alliberaments de diverses espècies d'ocells que es van dur a terme al migdia. Aquesta activitat està impulsada per la Xarxa per a la Conservació de la Natura i diverses entitats en fent possible l'organització, amb el suport de voluntariat, personal dels centres de recuperació i agents rurals. Va ser un moment molt especial que va captivar petits i grans. Durant la jornada vam conèixer persones compromeses amb la fauna i el territori i vam tancar el dia amb l'observació d'un grup de flamencs a les immediacions del festival.